L'Ajuntament de Roses ha organitzat una exposició homenatge a Martí Vergonyós i per dur-la a terme ha comptat amb la col·laboració d'un equip curatorial de 5 persones format per amics i amants de l'art que s'han tingut d'endinsar dins de l'obra d'aquest pintor local que també va saber captar els paisatges i racons del municipi amb la seva paleta de colors per tal de poder fer una aproximació artística a la seva trajectòria pictòrica i alhora una primera catalogació dels seus quadres. Catalogació que no ha estat gens fàcil i on han aconseguit referenciar més de 170 pintures. Com ens explica la neboda de l'artista, el meu oncle va ser un pintor molt prolífic i calculem que durant els anys que va estar en actiu va arribar a pintar uns 4.000 quadres. Aquesta ha estat una tasca que hem tingut de començar des de zero, buscant en col·leccions privades i la seva particular. No està fàcil perquè, a més, en Martí, no, ell va crear la seva pròpia metodologia, no? Va crear un mètode. Ell no va deixar-se portar per la inèrcia del mercat de l'art, de les galeries, dels convencionalismes, no? I tampoc es va voler inscriure en un moviment concret. Ell va crear el seu mètode i la seva forma de ser i de funcionar. Això què fa? Que la seva obra no estava catalogada, no? I no era com altres artistes que tu agafes i dius, mira, doncs, no? Això que ja ha catalogat, doncs posem això aquí. No, hem començat des de zero, no? I també som conscients que la tria que hem fet té moltes limitacions, en el sentit de que l'obra és extensa, la gent que ha col·leccionat obra d'en Martí és molt diversa. A Roses tothom té un quadre d'en Martí, però també hi ha llocs a Alemanya, a Andorra i a molts altres llocs, no? Titulada Martí Vergonyós retrospectiva 1972-2010, la mostra servirà per fer un repàs a la seva trajectòria pictòrica de quasi 4 dècades i per mostrar una visió global i acurada de la seva obra carregada de personalitat i sentiment a través d'una 60ena de pintures a l'oli, 8 escultures, alguns esbossos i material de l'estudi del pintor que per primer cop s'exposaran simultàniament a la sala d'exposicions de la Ciutadella i Ca l'Anita. Això ha permès dividir la mostra en 2 apartats. A la Ciutadella s'hi trobarà l'apartat titulat El pintor de la llum quotidiana, on s'hi exposaran uns 40 olis que es dividiran en els 4 grans temes que van centrar la seva obra, com els paisatges, els pescadors, el carnaval o les trobades socials als cafès, mercats, aplecs o bars de pobles que tant li agradava dibuixar en els seus inicis, com assenyala la seva vídua Carme Pollato. A Ca l'Anita s'hi trobarà l'apartat dedicat a la seva cala preferida del Cap de Creus, titulat Cala Jóncols, un refugi, on s'hi exposaran uns 15 quadres, tots ells dedicats a aquest paratge natural i a l'antiga barraca de pescadors que tant li agradava pintar i que fins i tot m'atreviria a dir que va ser com un segon estudi. Com diu la Carme, Jóncols era el seu paradís. Ell li agradava molt anar a pintar fora, però com anava sobretot al Cap de Creus, al Jóncols, a la Pelosa, ell s'hi trobava amb el seu interior, se trobava en connexió amb la terra, amb el mar, que a ell li encantava el mar, podia agafar un bot i anar a fer petxines, anar a fer 4 musclos, depèn de la temporada, i després pintava. Ell pintava en allà. Ja en el que és la barraca de Cala Jóncols ja hi deixava ells en allà teles, i anava amb el cotxe, carregava de teles, els deixaven allà i després quan ell podia, amb la moto, cap allà amb aquella tela que tenia i ja fer el quadre o acabar el quadre, perquè esclar, moltes vegades començava un quadre amb aquella claror puntual que a ell li agradava i quan el sol acabava de baixar o acabava de pujar, si era aviat al dematí, el tenia que deixar i tornar-hi després una altra vegada. Però ell disfrutava, allà era el seu paradís. L'historiador de l'art Toni Martínez, que també ha estat membre de l'equip curatorial de l'exposició, creu que Martí Vergonyós representa una època i uns artistes diferents que estan estretament vinculats a la terra i al paisatge, artistes ultralocals que, més enllà de modes i corrents, parlen de l'ofici de pintar. Per això als quadres d'en Martí hi ha sobretot sentiment, emoció i l'enamorament de l'artista pel paisatge de Roses, per les seves cales, per la seva gent i per les seves tradicions. Per l'artista Marc Serinyà, que també forma part de l'equip curatorial de la mostra, un fet destacable de les seves obres és com copsava la llum en les seves teles i paisatges. Em crida molt l'atenció per mi el color i la llum, no? D'en Martí té una mirada a la llum, una mirada que parlàvem l'altre dia amb la Marta, no? Que sembla, a priori semblen colors que siguin colors irreals, però en realitat si tu vas a mirar i mires el paisatge en profunditat pots veure aquests colors, no? Llavors és molt bonic com copsa, no? Aquest llum. Aquesta exposició homenatge a Martí Vergonyós s'obrirà al públic el dissabte 27 de març i aquest serà el primer cop que un artista ocupi simultàniament les 2 sales d'exposicions municipals.
Per donar compliment a les mesures de seguretat Covid, no es durà a terme el vernissatge, on a l'obertura de les exposicions s'acostuma a convidar una copa de cava i un piscolabis al públic que aplega el primer dia de visita. Però, com ens explica el regidor de Cultura, sí que comptarà amb un acte inaugural previst al Teatre Municipal el divendres 26 de març, un dia abans de la seva obertura al públic. Per sort, amb aquesta exposició de Martí Vergonyós tenim un vídeo que ha fet la seva neboda, que aprofitant aquest vídeo en farem la presentació i farem, aprofitant la benentesa, la presentació i la inauguració de l'exposició, que ho farem tot en el teatre, no en el lloc in situ de l'exposició, perquè és impossible, perquè no podem tenir massa gent en ella acumulada, però sí en el teatre, que permet més marge de maniobra en el temps de pandèmia. El que farem serà això, el dia anterior a l'obertura de l'exposició pel públic general, es farà el passi del vídeo aquí al teatre, que constarà com a inauguració de l'exposició, i a més farem la presentació ja del catàleg. Com ens assenyala Toni Martínez, en Martí Vergonyós va ser un artista enamorat de la pintura, dels colors, del cavallet, de les teles i especialment de l'ofici de pintor com a forma de viure i de sentir-se viu. Per aquest motiu podem dir que la vida i obra d'en Martí van unides de la mà.